més per mi nostres. Primer de tot, vos vull presentar l'ingredient més important d'aquest programa. Gràcies, Paquita. No, Òscars, he dit important, no insignificant. Que entri famós. Hola. Hola, Rafael Nadal, amic nostre. Bé, tu ets el número 1 de l'ATP, que és aquesta revista de la televisió, no és vera? Sí, Paquita. M'he col·locat a la llista gràcies al suport del meu Jan Néstor i a ma madre, perquè madre només n'hi ha una, no? Con la qual... Bé, molt bé, però tu el que has de fer és no gravar més videoclips amb aquesta estrangera que tot el dia cantes uaca, molt bé. Paquita. Pues que és vera, Òscars? Aquests estrangers venen aquí per cuidar el padrí i després els acaben posant el reggaeton fins que queden sords. Ella no és així, et sé estrès. S'estrès. S'estrès cotellades que t'he fotut. Au, i tu aturat. Vinga, començam. Començam el plat. Clar que començam el plat, sinó que hem de començar una barra americana. Vinga, Rafael Nadal, amic nostre, presenta el plat d'avui. Pasta a la siciliana. Bé, tanta sort que aquest amic nostre és tenista i no fa feina d'animador a un hotel, Vinga, Paquita, el plat. Sí, el plat, sí. Bé, avui farem pasta a la siciliana, que és una manera de fer pasta que s'ha posat molt de moda aquí, No és vera, amic nostre. Amic nostre! Les Balears, unes illes que ho tenen tot. No, això no ho diguis perquè aquí ja està ple de gent i no importa qui em vengui impús. Paquita! Calla! No sé respost i vinga, fes plat. El que hem de fer per fer aquest plat és mesclar la pasta que hem blanquejat prèviament en la salsa. Vinga, Òscar, mesclau i no servis tant i començaràs un poquet de feina. I mentrestant, no, Òscar, mescla aquesta pasteta, jo regaré formatge. Què hem de menester per regar formatge, amics nostres? Un estri ben fort, com per exemple és d'un home que ha estat 2 mesos d'abstinència. Vinga, Rafael, aixequi la camiseta. Veus, amics nostres, amb aquesta eina poder regar tot el formatge. Se fa així, això. Ho veus? Tot el formatge regat. I no intenteu fer-ho aquí vostre, perquè aquí nostre, els homes que tenim, normalment, en lloc de tenir aquí una tauleta de xocolata, el que tenen és una taula d'ibèrics, com aquests Òscars. Vinga, anem, que si no me n'anant d'aquí, Rafael, amic nostre, acabarem cuinant per dalt a la cassola. Ai, amics nostres, si tingués 30 anys menys.